Hola, com anem? Avui us parlaré de la novel·la Klaus i Lukas, de l'escriptora hongaresa Agota Kristoff. És una novel·la que explica la història de dos bessons, en Klaus i en Lukas, i que originàriament doncs, va aparèixer en tres volums separats. És una trilogia. L'edició que us presento avui doncs són totes aquestes tres parts amb un sol volum i és la història, com us deia, d'aquests dos bessons, de Klaus i Lukas. L'escena està situada en un lloc que no s'anomena, però que presumiblement és un país de Centre Europa. La història comença amb la guerra, que també presumiblement és la Segona Guerra Mundial. Després, la segona part de la trilogia doncs, passa a la postguerra i al final doncs, són els anys 90. Cada part d'aquestes té un nom. La primera part és el gran quadern, la segona la prova i la tercera mentida. És una història colpidora, una història que no ens deixa indiferents i que doncs, molts crítics comenten doncs, que es pot parlar d'un clàssic contemporani. La primera part, el gran quadern, ens explica la història dels dos bessons quan són infants, quan són nens. Representa doncs, que en la situació de guerra viuen a la ciutat i la mare, doncs, el pare és al front i la mare està sola i aleshores doncs, no pot tenir-ne cura i decideix portar-los a l'àvia. La mare no es portava bé amb l'àvia, però és l'única solució doncs, perquè els seus fills estiguin estalvis, sants i estalvis. No? L'àvia viu al camp, en una granja, i quan arriben els dos bessons, doncs, el rebutja de totes. No? El que passa que no té més remei que acceptar-los. És una dona malhumorada, una dona dèspota que maltracta constantment els seus nets, aquests dos bessons, però que al llarg de la història, d'aquesta primera part, doncs, va d'alguna manera adaptant-se amb els dos nois. Perquè els dos nois no són dos nois normals, per dir-ho entre cometes, no? Sinó que tenen alguna singularitat. Són dos nois que són petits, representa, que tenen 6 o 7 anys, quan arriben a la granja de l'àvia, i que tots dos decideixen doncs, preparar-se per superar totes les hostilitats del món que els envolta, tant les físiques com les emocionals, com les de relació amb les altres persones, etc. I fan com una sèrie d'exercicis que els fan doncs, ser invencibles contra adaptar-se, per exemple, doncs, al fred, a la gana, a la set, aquestes coses físiques, però també fan alguns exercicis, doncs, s'autoimposen exercicis per combatre la crueltat, per exemple, la indiferència, saber la vergonya que es té quan per exemple, es pidola per la ciutat. Ells dos, a partir d'un text de la Bíblia i d'uns diccionaris, doncs, són capaços d'aprendre a llegir i escriure. O sigui, aquesta primera part de la novel·la és la història aquesta de tota aquesta fabricació d'estratègies per tenir la supervivència, no? I tot amb la companyia de l'àvia, que de tant en tant doncs, els deixa anar algun retret o alguna cosa que els fa doncs, que reflexionin i que actuïn també en contra d'aquesta actitud. No? L'àvia moltes vegades és el subjecte d'alguns dels seus experiments. És una novel·la, aquesta en la primera part, doncs, que ens mostra això, tot un catàleg de les adversitats en les que ens trobem, els éssers humans, amb una situació dificilíssima, que és una guerra que presumiblement és, ja com us deia, és la Segona Guerra Mundial. L'Agota Kristoff és hongaresa i és probable doncs, que aquest escenari, aquest país, també fos Hongria i es reflectís una mica la seva autobiografia.
És una... Aquesta primera part és potser la part més interessant del llibre, per això, perquè és aquesta figura dels dos germans, dels dos bessons, que fan com una mena d'unitat. És curiós perquè aquesta primera part està narrada en primera persona del plural. O sigui, el narrador és un narrador intern i utilitza la primera persona del plural, no? Nosaltres constantment. I això és molt xocant, no? També. I, a més, l'escriptora jo crec que fa una mica de joc amb els noms, perquè, si mireu, Klaus i Lucas, doncs, estan formats per les mateixes lletres i és com una mena de... Vol fer, jo crec, com una mena de joc amb la personalitat aquesta indissoluble dels dos germans, no? Que, de fet, amb les altres dues parts de la novel·la també queda reflectida una mica aquesta voluntat de ser-ne un en comptes de dos, no? És aquesta part, potser, la més colpidora, però les altres dues també ho són, la prova i la tercera mentida. A la prova, doncs, la història pren un altre punt de vista. Hi ha algunes coses que no encaixen amb la primera història i és l'època de la postguerra i el personatge és en Lucas un narrador extern, doncs en tercera persona ja torna a explicar d'alguna manera com viu en Lucas la situació de la postguerra, no? Ens descriu l'escriptora ens escriu un panorama desolador després de la guerra, amb uns personatges doncs, desfets, destruïts, solitaris, gairebé tots els personatges, quan qui no un altre té algun parent, algun fill o la parella que ha desaparegut o és mort a la guerra. Hi ha una frontera que separa el país de la resta del món i que és una frontera infranquejable. És una situació desoladora. I a la tercera mentida, l'última part de la novel·la, doncs la història en Klaus i en Lucas es tornen a retrobar, però hi ha una voluntat per part d'en Klaus de no reconèixer en Lucas. La tercera història és completament diferent de les altres dues i això en principi podria desconcertar una mica el lector, no? Diu, ostres, són els mateixos personatges, la història en teoria és la mateixa, però han passat coses diferents. Jo crec que en comptes de desconcertar el lector, el que fa és enriquir el panorama, no? La narració, perquè es dona tres punts de vista d'una mateixa història, una mateixa història que podia haver sigut de tres formes diferents i jo crec que això l'enriqueix. Una característica molt important d'aquesta novel·la és l'estil amb què està escrita. Està escrita amb un nivell, amb un estil molt, diguem-ne, peculiar. Frases curtes, molt senzill, gairebé sense adjectius. Probablement només es narra el seguit dels fets, els fets que van passant un darrere l'altre, et quedes de vegades el lector doncs una mica sorprès perquè un fet va darrere de l'altre i potser no hi ha gaire connexió, després l'acabes de trobar, la connexió, però és un estil francament molt així, molt simple, però que al mateix moment és intens, té una gran intensitat. Podria ser com una espècie de guió d'una obra de teatre. L'autora, abans d'escriure aquesta novel·la, havia fet teatre, havia escrit algunes obres de teatre i potser aquest és el motiu pel qual escriu així. Alguns crítics diuen que, com que ella era hongaresa i escrivia en francès i havia après el francès ja de molt gran, doncs no tenia prou domini del francès i per això feia aquest estil tan, diguem-ne, sintètic, no? Però vaja, és amb tot plegat, és una novel·la interessantíssima, una novel·la que ens fa reflexionar moltíssim sobre la condició humana, sobre la naturalesa humana, en situacions d'adversitat completa, com són la guerra, com són la postguerra en un país autoritari, amb una frontera tancada, amb uns llocs doncs, que moltes vegades doncs, són grisos, són llocs foscos. Les ciutats, tu no saps on ets, en el llibre apareix la ciutat K i la ciutat S,
M'ha recordat una mica l'estil del Faulkner. També m'han recordat una mica les novel·les de la Mònica Batet, que la situa també en aquest espai, diguem, centroeuropeu, amb els règims aquests, diguem-ne, soviètics, diguem-ne, autoritaris. I bé, és una novel·la que, malgrat que no és una novel·la, doncs, diguem-ne, per fer-nos caure en una alegria total, és una novel·la que fa reflexionar i que ajuda molt a entendre moltes coses de, diguem-ne, dels llocs més profunds de l'ànima humana. Està editada per Ara Llibres. La traducció és d'en Sergi Pàmies, una traducció magnífica. I bé, doncs, comptat i debatut, una vegada més us recomano aquest llibre que crec que és diguem-ne, un clàssic, evidentment, d'aquest de segle XX, doncs, que fa poc que vam deixar enrere. Vinga, doncs au, que tingueu molt bones lectures i fins a la pròxima.